Gent de les tendes de colchones que diuen que siempre están de oferta, ¿tad? El 60% por inauguración, el 70% por explosión de precios, el 80% porque es la liquidación final, remate total, volumen 3, sempre estan d'oferta, ¿tad? Mal parits, tu. Diu ahí, no en esta, en qualsevol altra, diu, és que estem d'oferta por inauguración. I el cartell està ahí penjant 63 anys, ¿tad? I dius, 60 anys està d'oferta, així? Después un altre cartell, vas a una altra tenda de colchones y pone liquidación final, explosión de precios. Si estiga a Villarreal, explosión de precios, i veus el cartell des de fa 74 anys, que està ahí penjant groc del sol, despenjat d'un costat, I ahí està el cartell perquè mos cregan que estan d'oferta. Vais que nyascaire, mira, machoque así, que diríem, ¿tad? Entonces, això no sé jo si és veritat. Després entres dins, a veure si és veritat, el preu, i dius, en ixos preus segur que me compre un colchonetet per 2 o 3 euros. Entres dins, t'aixoques al primer colxó que n'hi ha, i dius, a veure el preu, agarres el paperet que diu ahí, en la oferta final remate total volumen 3, se queda el colchón en 4.321 euros. I dius, res! I antes de l'oferta que valia 4 milions d'euros d'estos moderns, res! Jo volia comprar, no comprar, comprar, com diu la gent major. Jo volia comprar algo pa dormir, res, no algo pa menjar damunt com si fora això una vajilla d'or o algo. Lo pitjor és si la gent que agarra, ¿tad? I tira en mà i es compra un somier d'estos que van con mando a distància. Diu, no, jo és que he agarrat i m'ha comprat un somieretet que m'alça el cap. Pega alçar de cap, I diu, malfeiner, desgraciat, per què no agarres 2 coixins de 2 euros d'ahir del xino? Pues no. Ell com té les castanyes ben grans, que les podrien posar així, de faroles, ¿tad? Pa il·luminar Villarreal sencer, pues ell té les castanyes de gastar-se 10.000 euros, una cosa és que estigués impeditet, ¿tad? O pobre en l'hospital, bé. Però res d'ell, pa alçar un poc el cap i els peus, 10.000 euros que es gasten, podríem dir. I després entres a la tenda, a la que siga, de colxons, i dius, volia un, i te diu, què el vols? Moll, molt moll, medium, dur, molt dur, i dic, no, res d'ell, per què no me poses directament una pedra de màrmol, I a dormir ahí, o dorga al piso i ja està. Com va ser un colxó? Pues que estigui un poc mollet, no? Res d'ell. Després vaig veure una vegada un anunci, que no sé si l'heu vist, que és el millor. Vaig veure un anunci jo d'un home, un matrimoni, que estaven al llit para mostrar los colchones viscolásticos, diu. Los colchones viscolásticos, país. I apareix l'home ahí tirat al llit i al costat la dona pegant salt. Diu, saltant al costat del llit, i ahí està. I dius, què fa esta dona ahí? I l'home, quin aire, tu! Collons, no poder gravar. La dona estava ahí pegant botar i l'home tan tranquil sense manejar-se. I dius, esta dona no necessita un colchón viscolàstico, esta dona necessita l'exorcista, que vinga l'exorcista i se l'enduga, perquè aquesta dona té que ser un perill, pa demostrar-nos de qui se colxó, el del costat no te molestarà, tiren mà de dona pegant salts. Vei, assistec, a veure si vaig a una altra tenda a comprar un colxonetet. Res d'ell. Bo,